agraeixo la distància de seguretat, i més estem ventilats, vull dir que no hi ha risc, almenys a priori, sembla que estem tots quietets, tots amb mascareta, jo me la puc treure i poder fer, crec que ja per quarta o cinquena vegada, malgrat que l'any passat vam fer un parèntesi inevitable degut a la pandèmia, doncs poder retrobar-nos amb els pòdiums, un cicle superatractiu, és a dir, si us agrada la música, és un cicle que es ven sol i es compra sol, és a dir, les idees que hi ha al darrere a l'hora de trenar els repertoris, la qualitat dels intèrprets, és com una mena de garantia absoluta de que passarem una setmana, la setmana que ve, plena de concerts fantàstics i que tots tenen un fil preciós. I si em permeteu afegir des de la meva deformació professional, diguem de divulgador musical, quan el Peter em passa el programa dels concerts i vaig mirant una mica doncs, totes les idees, clar, sempre el fil conductor de tot el repertori està perfectament argumentat i totes les obres són tremendament interessants. I aquí està una mica la gràcia dels pòdiums. I és un fet diferencial perquè normalment quan es fan cicles de concerts el que es busca és un concert d'àries d'òpera, un concert de música de cambra, que és molt normal, és a dir, no és dolent, és diguem, una manera de formular un cicle de concerts estàndard que està molt bé i que es continuarà fent. Però clar, el fet diferencial d'aquest cicle és precisament que de cop podeu triar quin tipus de relació voleu establir com a melòmans, com a assistents, amb la proposta. No? Podeu triar una dimensió absolutament hedonista, de dir, me sento, escolto, com que la música és maca i els intèrprets són bons, sé que disfrutaré. Ja és una fórmula ideal, però si allò, voleu tenir una relació un pèl més, no sé si dir-ne intel·lectualista, no? amb la proposta cultural en un sentit més ampli, les obres, els repertoris ens ho permeten. I les pistes ens les donen sobretot els títols que acompanyen cadascun dels concerts. D'alguna manera hi ha un tema global, que és el que havia de ser l'any passat, que m'imagino que amb poques variacions, suposo que heu hagut d'ajustar, potser algun músic per disponibilitats de gent, etc., alguna peça puntualment, però en principi és la idea que es volia fer l'any passat. Essencialment perquè el 16 de desembre se suposa que va néixer Beethoven a la ciutat de Bonn. I ara em direu, se suposa que no ho sabem. Bé, ja sabeu aquestes coses, que la data que tenim és la data del bateig, que és l'endemà, el dia 17. O sigui, Beethoven el va batejar el 17 de desembre de 1770 a l'església de Sant Remigi de Bonn. Llavors, la tradició catòlica i fins i tot la tradició evangelista luterana, els nens i nenes es batejaven tan ràpid com es podia. I si no es feia tan ràpid és perquè hi havia hagut alguna altra mena de problema, a vegades la salut del nen, a vegades mil coses, però normalment l'endemà mateix batejant. Llavors, per tant, suposem que Beethoven, com que no hi ha notícia que hi hagués cap problema, suposem que va néixer el 16 de desembre. Llavors, clar, Beethoven és un compositor de tanta transcendència, és a dir, va ser tan inspirador per la posteritat que aleshores establim Beethoven, primer, com un valor de discurs amb la tradició que venia del segle XVIII, o sigui, ell mateix ja és, a veure, què faig jo amb l'herència dels meus mestres, no? I ell va conèixer, encara que desquillada, a Mozart, però va ser alumne de Haydn. I aleshores, doncs, ell ja estableix una relació, un discurs, un diàleg de trencament. És a dir, que per això, doncs, habitualment ocupa un paper clau en la història de la música. És l'home que trenca amb el racionalisme formal que hereta de Mozart i Haydn, i li dona una empenta, una patada subjectiva, que és el que fa doncs, que de cop Beethoven es plantegi i per què n'hem de dir minuet si en definitiva ningú el ballarà, perquè és una obra perquè és que s'escolta i potser si li diem scherzo doncs, aconseguim transmetre el mateix esperit que si en diem minuet, esperit lúdic, de fugint transcendències, esperit de joc, una mica informal, aparentment, i aleshores en diem scherzo, ell continua fent-los a compàs ternari i en dues parts com feia en els minuets, però a la seva manera. De cop i clar, un cop sec, talla una frase, no sé què, però
diguem, això és el diàleg de Beethoven amb la seva tradició. Però esclar, hi ha tantes innovacions, enumerar les innovacions de Beethoven, es van produint a mesura que Beethoven va evolucionant, i de cop encadena moviments, de cop afegeix un cor al final d'una sinfonia que no havia fet mai ningú, de cop fa un concert per violí, comença amb el tema tocat per les timbales. Hòstia, els percussionistes estan encantats amb Beethoven, perquè els hi ha donat cartes de noblesa. I de cop, doncs, tot això fa que les generacions de joves músics, com és molt normal de l'època, doncs veuen a Beethoven i diuen, ostres, aquest s'ho està carregant tot, i això als joves agrada, tant als joves d'edat com als que acumulem joventut, no? És a dir, agrada, no? Que un paio que d'una manera tremendament intel·ligent comença a capgirar-ho tot, i aleshores està molts compositors comencen a fer el mateix que Beethoven havia fet amb Mozart i Haydn, és a dir, va, vaig a dialogar amb Beethoven, a veure què puc fer. I això és el que ens proposa aquesta setmana amb els pòdiums. El diàleg que es pot haver generat és un diàleg, podríem dir que imaginari, perquè no totes les obres que sentirem, el compositor va pensar directament en Beethoven i ens ho ha fet constar. Però sí que és veritat que al darrere de moltes de les obres que anirem sentint hi ha aquest diàleg amb les novetats que va aportar Beethoven, i alhora desquillada amb la tradició que ens arriba del racionalisme musical, del classicisme musical del segle XIX. Llavors estava, dius, va, anem resseguint fil parlant de totes aquestes obres, i ens anem trobant aquest diàleg. A més, fixeu-vos, a cada concert hi ha un títol que ens dona pistes. Per exemple, el primer concert diu Viena, convenció i trencament. Amb això sol ja fem un marc mental per assistir dilluns al concert. Viena, tradició i trencament. Les atzagallades més grosses que va fer Beethoven en música les va fer a Viena. A la ciutat de Bonn no va fer res trencador. Res trencador. Té unes quantes obres molt meritòries de joventut, un parell de cantates precioses, per la mort de l'emperador Josep II i la coronació de Leopold II d'Àustria, però trencar, però quan arriba a Viena, noi, allà sí que s'hi va abonar, no? Va començar a fer de les seves. I aquí, doncs, això, per tant, ja parlar de la ciutat de Viena, ja és establir tota una sèrie de valors formals, i les obres que sentirem en el primer concert, i amb el vostre permís m'assento i us compartiré alguns exemples d'aquestes obres. Quan agafem, per exemple, el primer concert, ja sentem el marc Haydn, és a dir, el pare de la sinfonia, el pare del quartet. Haydn és... hi ha coses curioses, per exemple, quan Beethoven va publicar les tres primeres sonates per piano Opus 2, Haydn va acceptar la dedicatòria. Amb els trios Opus 1 no ho va acceptar, perquè ja eren massa... Però les sonates, mira, bueno, va, les sonates, les tres primeres sonates de Beethoven, aquestes, va, ho acceptaré. I es veu que, així és en petit comitè, Haydn anava dient, estan molt bé aquestes sonates d'aquest noi, estan molt bé, diu, però ja sabeu, la gent jove d'avui dia que fan aquestes coses, però no patiu que aquest noi, quan creixi, ja serà un gran compositor. Haydn sort que va morir abans de sentir les últimes sonates per piano de Beethoven, no? Perquè li hagués donat un col·lapse, pobre, no? Però en qualsevol cas, Haydn és la forma, és el... Quan parlem de bellesa en música, clar que avui parlar d'aquests conceptes és molt complex, perquè el sentit de bellesa, ha fet el segle XX ens va ensenyar el que és la llibertat creativa, i ens ho hem cregut i ens ho hem fet nostre. Llavors, per tant, parlar de bellesa hem de matisar. Però sí que és veritat que si hi ha un estàndard de bellesa clàssica en música, en so, per nosaltres, per tots plegats, fins i tot pels intèrprets, és el referent que ens arriba del XVIII. Haydn, a través d'aquest trio per flauta, violoncel i piano, en re major, doncs, ja ens predisposa una mica a una obra impecablement escrita, una obra d'encant i de bellesa que reflecteix una mica, doncs, tot aquest esperit del compositor. Hi ha poca cosa a explicar de Haydn. Podríem analitzar la forma sonata, no sé què, no sé si val la pena, perquè és una música, mireu, jo ara us poso l'inici d'aquest trio. Bé, en tot cas, dir-vos que el to de re major és una tonalitat, ja sabeu que fins ben bé Mendelssohn i Chopin, ben bé, la tria d'una tonalitat podia tenir
alguna cosa d'atzerós, però sí que és veritat que quan un compositor tria una tonalitat és que té ganes de desenvolupar un discurs d'un tipus de color expressiu. Això, a partir de Mendelssohn Chopin, ja la cosa es va diluint. És a dir, que és obvi que els compositors coneixien aquesta tradició, però ja no hi ha aquella força que venia dels segles XVII i XVIII del barroc, que és quan es comença a forjar tot el gust dels tons, i llavors és quan, jo que sé, els teòrics del segle XVIII et diuen és que el to de fa menor és el to de l'amor perdut. I és curiós, quan Chopin escriu en fa menor, no sabem per què, però sona més a Chopin. O, per exemple, el caràcter dramàtic punyent del do menor. I quan Beethoven escriu en do menor, sona més Beethoven. És les obres de la Sonata Patètica, la Cinquena Sinfonia... És a dir, hi ha diverses obres que ens ha deixat, cada cop estan en do menor i dius, ostres, això hauríem de fer un manual del bon mal home. No per professionals, els músics això no us cal, això només seria per mal homes, no? On s'apuntessin aquestes coses, que un músic les sap per formació o per deformació professional, però un mal home que no ha tingut l'oportunitat d'estudiar música doncs no les sap. I de cop te sentes en una sala de concerts i si saps aquestes coses i saps de quina època és la música que sentiràs, de cop et predisposa d'una manera especial. Re major és el to de la música militar, és el to vibrant, és el to brillant, és el to, diguem-ne, que acostuma a tenir un plus magnificent. Us poso el primer moviment del trio de Haydn a veure què passa. També s'estandaritzen i llavors doncs i el que s'havia transmès per llegat cultural també es va diluint. Llavors ja dic, i és una cosa que és matisable, sempre és matisable això dels tons, perquè moltes, per exemple, a vegades agafa i fa una transcripció d'una obra pròpia i la canvia de to i de cop ja canvia una mica aquest color expressiu. Per tant, sempre hi ha matisos a fer aquí, no? Però com a tendència i com a eina de apropar-nos a la música d'aquests autors és una eina que ens pot ser útil. Clar, Haydn va ser professor de Beethoven i quan formalment doncs, Beethoven coneix perfectament tot això i ell va fent les seves conversions. Beethoven mor el 1827 i el 33 neix Johannes Brahms. No van arribar a coincidir en vida, tot i que sempre s'explica que els dos tenien moltes coses en comú. Beethoven era moreno, tenia aspecte d'espanyol, diguem-ne, moreno així arrauxat, una mica aspecte de cantador flamenc, no? Aquesta cosa, aquest punt a més a més bruscot que tenia, era d'ascendència flamenca, sabeu que l'àvia era de Malines, de Mechelen, està a 10-15 quilòmetres de Brussel·les, aquesta ciutat, i la família Beethoven, una part de la família venien d'allà. No era un diguéssim, un austríac refinat, Beethoven, home més aviat aspre, d'actitud convulsa com la seva música. I Brahms sembla que tenia una mica d'això. També era baixet, era ros amb ulls blaus, també era un home que amb els anys es va anar tornant molt deixat, va tenir molts amors platònics, i potser algun de no tan platònic, però no es va arribar a casar mai igual que Beethoven, va ser un home solitari. Però és curiós quan el gran alumne de Liszt, Hans von Bülow, que va conèixer Brahms i que, vaja, el va animar moltíssim, i quan Brahms era a punt d'estrenar la primera sinfonia va dir allò de és la desena sinfonia de Beethoven, i Brahms que estava dubtant de si l'estreno o no l'estreno, de cop es va espantar i va retardar l'estreno un temps més per acabar d'estar segur. Hi havia una mica tota aquesta pressió. En el concert del primer dia sentirem el segon dels sextets de Johannes Brahms. És curiós perquè és una obra on hi podem trobar la tradició, és a dir, Brahms en el seu moment sabeu que quan Wagner va començar a estrenar les òperes més contundents, el Tristan i Isolde, totes aquestes,
doncs la gent van començar a dividir-se en grups, no? A favor de Wagner i a l'altre bàndol a favor de Brahms. Ells dos mai van prendre part l'un contra l'altre. És a dir, Brahms mai va manifestar-se en contra de Wagner. Diguem, va ser el públic que van dir, no, Brahms és el continuador de Beethoven, per tant nosaltres que aquestes coses modernes que fa la joventut d'avui dia no ens interessa, ens agrada Brahms. I les coses modernes eren el Tristany i Isolde de Wagner. I Brahms dintre de tot, i és curiós perquè Brahms també va anar introduint a la seva música dissonàncies cada cop més avançades, més agosarades, però sí que formalment trobem la connexió, per exemple, que si ara en el sextet que sentirem, no? El primer moviment forma sonata, és a dir, tenim dos temes, tenim, a més amb una exposició llarga, on hi ha un primer tema que és aquest, el que sona en començar. Si bé no sé si és una melodia tal com els llatins l'entendrien, però el caràcter líric de l'entrada mateix, de cop hem començat a flotar tots plegats. Per tant, potser no li cal tampoc fer melodies, perquè el concepte de melodia potser ens el desenvolupa d'una altra manera. Per exemple, després l'escherzo. L'escherzo, ja sabeu, en italià una cosa scherzante és una cosa juvenera. Brahms, seguida de Beethoven, doncs, per tant, fa scherzos, no fa minuets. No? Almenys en aquest sextet. I a la majoria d'obres. Aleshores, doncs, esclar, però en canvi fa un scherzo que no sona scherzo, sona més a intermezzo, és a dir, és com... no estem davant de l'scherzo típic a l'estil de Beethoven, sinó que fins i tot Brahms rellegeix el concepte d'scherzo i mireu com el resol. Jo no sé si em deixeu ser una mica subjectiu, jo durant molts anys a Brahms sempre me l'imaginava un senyor gran amb barba. I sempre que sento la música de Brahms, sento la música d'un senyor gran amb barba. I un dia vaig descobrir unes fotos de quan era jove, que a més, doncs, se'l veu guapet, és a dir, veu un nano, vaja, allò prim, rosset, amb uns blaus, no? Dius, ostres, però ha sigut jove, ja, Brahms. I fixeu-vos que la música de Brahms sempre respira aquella mirada des de la maduresa, la sensació que el mateix scherzo és com, és un scherzo de senyor gran, diguéssim. I no és que fos molt gran quan va escriure aquesta obra, tenia 32 anys, però per contra, dius, ostres, aquell punt de melangia que li surt de dins, no? que sembla això, no? la música escrita per un senyor gran. Jo ja de 50 anys, de 60 anys, és un tret característic de Brahms. O per exemple l'Adagio, que és
tema, només hi ha un sol tema en l'Adagio, és tan bonic. D'acord? Ens posem a somiar, fixeu-vos com. Pa, i de cop veus això que... Dius, uaaah... De cop comença, tens la sensació que estem començant a volar. I podríem seguir analitzant formalment tot el que estem fent. Ara, després ens arriba la música d'Arnold Schoenberg, el concert de cambra. O sinfonia de cambra, o cosa. De cop, ostres, per coses curioses, això és de 1906. 1906. Schoenberg trenca la tonalitat al 8. O sigui, encara estem a l'etapa, hem de dir, tonal de Schoenberg, com la nit transfigurada, i encara, de fet, a partir de 1908, Arnold Schoenberg encara escriurà alguna obra, com els Borrelida, que encara està dins de la tonalitat, no? Però ja com per acomiadar-se, diu, vaig escriure els Borrelida, fa servir una orquestra mastodòntica, un cor brutal, no? Com a l'estil de Mahler, no? La Sinfonia dels Mil, i diu, bueno, ara passió bé me'n vaig, us deixo aquí amb la tonalitat i ara me'n vaig a fer música de decafònica i el que vulgui que em segueixi i el que no, aquí us quedeu. Però aquesta obra ens parla de moltes coses, no? Aquest moment de canvi de segle del... Recordeu, això és un comentari que no va adreçat als que sou de ciències, aquest va adreçat als que sou de lletres, que el segle XIX va ser un segle molt llarg. Dic això perquè els de ciències em direu, no Joan, no? Que els segles sempre tenen 100 anys. Però clar, quan ho mires des d'una perspectiva de lletres, el segle XIX va ser molt llarg, perquè potser va començar amb la Revolució Francesa i potser es va acabar amb la Primera Guerra Mundial. I llavors, per tant, ja no són 100 anys. I de cop Arnold Schoenberg, l'any 1906, diu ojo, que estem al segle XX, abans de trencar la tonalitat. Llavors clar, quan estem a Viena, que és la ciutat de la forma, del preciosisme, penseu que els vienesos els agrada les flors, els agrada passejar pels boscos de Viena, veuen el Danubi de color blau, mengen Sacher Torte, és a dir, l'educació refinada. Una amiga meva que és traductora em deia, diu, jo sempre havia anat a estudiar a Alemanya, no? Diu, i un dia vaig anar a Viena, diu, ostres, alemans refinats. Em va dir això, no? Alemans refinats, no? És la tradició catòlica, suposo, que... parlant de refinament. Doncs, és la tradició catòlica, no sé, ara seria llarg d'analitzar, ara estic tirant de tòpics, estic tirant de tòpics, que sempre funcionen, però després, en tot cas, s'explica una altra cosa. No? I clar, de cop, en aquest context de la Sacher Torte i del Danubi Blau, que aparegui un senyor i escrigui això, escolteu, això no forma part de l'obra de Schoenberg, això que estàs fent. És mala sort que m'hagi coincidit amb el Schoenberg, justament. Perquè si hagués sonat amb Haydn, haguéssim notat la diferència. És una broma. No, escolteu, ara bromes a part. Això és tonal. Thank you.
que té la música, diguem-ne, que està a l'extrem de la tonalitat, i sobretot ja quan trenquem la tonalitat, la música atonal, és que potser sí que és veritat que es redueix una mica la paleta expressiva. Com a mínim des d'una perspectiva convencional. És a dir, que amb la música tonal podem expressar molts estats d'ànim molt diferents i d'una manera molt clara. En canvi, amb la música atonal costa expressar determinats estats d'ànim, o si més no, costa percebre-ho. I sempre la sensació, quan ja estem en aquest àmbit de la tonalitat, és de tensió dramàtica. Podríem parlar de dramatisme extrem, de dramatisme intimista, però sempre estem parlant dins d'un àmbit concret, no? I veureu que tota l'estona, en un discurs absolutament magnífic, amb una escriptura meravellosa, perquè això, si una cosa no se li pot qüestionar, és que en sabia molt, i el que fa no ho fa a la balalà, sinó que ho fa d'una manera completament conscient. I val la pena apostar per escoltar aquesta obra, que la sentirem entre Haydn i Brahms, és a dir, la posarem com el formatge en un entrepà, diguéssim. L'estona que pugui durar aquesta pàgina de Schoenberg, aquesta sinfonia de cambra, que a més la sentirem en una reinstrumentació que va fer un alumne seu, Anton Webern. Aquesta obra, per exemple, quan li van donar no sé quina medalla de la ciutat de Viena, es va interpretar. Aquí a Catalunya es va interpretar per primera vegada el 1915. És a dir, que és de les obres de Schoenberg que va arribar a sonar encara relativament d'hora a casa nostra, per exemple. És una obra que val la pena descobrir. Ah, clar, és la típica obra que quan la sents en un primer moment dius, què és això? Però a mesura que la nostra estructura auditiva es va adaptant, en 2-3 minuts ja ens hem oblidat que estem a la frontera de la música tonal i de cop comencem a codificar-la de manera perfecta, perquè el que és tota la part del discurs musical està perfectament entrenada. I com que estem molt acostumats a sentir moltes dissonàncies, molt pitjors, aleshores de cop no se'ns fa tan estrany a nosaltres com als nostres avantpassats de fa 100 anys descobrir aquesta música. I a més ja ens toca, això ja és música clàssica, ja té més de 100 anys. Sabeu que ja dic que una cosa no és clàssica fins que té 100 anys, doncs això ja en té més de 100. O sigui que ara ja li ha tocat el moment d'Arnold Schoenberg, i a més no oblideu que la seva filla, que crec que encara és viva, es diu Núria. Es va casar amb un compositor italià que es deia Luigi Nono, un compositor venecià, i li van posar Núria perquè va néixer a Barcelona. Va estar vivint allà al carrer Verdi, a Gràcia, cap damunt del carrer Verdi, va estar uns mesos allà convidat. Ell era professor del Robert Gerhard, Robert Gerhard era amic del Pau Casals, va ser alumne del Felip Pedrell, aquestes coses. I el Schoenberg va estar contents aquí a Barcelona. Per tant, doncs, mira, estem amb un personatge que d'alguna manera no ens és aliè, molt menys. Segon concert, dimarts. L'heroi tràgic, la dimensió de l'heroi, la dimensió de la tragèdia. Aquí novament ens trobem una mica el que seria aquesta doble dimensió que ens porta cap al quintet per corda de Ralph Vaughan Williams, ens porta un arranjament de la marxa fúnebre de l'heroi de Beethoven i ens porta el quintet de Shostakovich. El quintet de Vaughan Williams és una obra juvenil. El Vaughan Williams va estudiar com molts compositors anglesos, va veure molt de la tradició alemanya. Va, molts compositors anaven a estudiar a Leipzig. I el mateix feien els compositors de Boston, dels Estats Units. Hi ha compositors a Boston de finals del segle XIX, com que Boston era com de les ciutats més europees dels Estats Units, els nens de bones famílies anaven a estudiar a Viena, a Berlín, i es tornaven a Amèrica i feien música com el Richard Strauss o com el Mahler. No? Passa que no els coneixem. Arthur Payne, Arthur Foote, John Knowles Payne, escolteu, Arthur Foote, Amy Beach, que és una compositora que ara s'està revaloritzant enmig de tot el tema de l'empoderament femení, són tots músics de l'escola de Boston. El Vaughan Williams és una mica un equivalent. El que passa que quan es va fer gran, com que Vaughan Williams vivia en una casa de pagès, la seva música va prendre una dimensió molt bucòlica, molt bonica. I en aquest quintet encara sentim un Vaughan Williams que quan el comencem a sentir, i ara si no us dic res, i us dic, mira, ara us vaig a posar un fragment de la música de Johannes Brahms. Thank you.
Aquí teniu el tema B d'aquest primer moviment del quintet de Vaughan Williams. D'aquest tema bé, s'assembla molt al color de l'arc ascèndic. I ens aboca, ell era un home que vivia al camp britànic, no? Llavors ens aboca una mica aquella sensació de contemplació serena del camp. I aquest segon tema és molt fort. I després el moviment lent sembla com que si s'hagués inspirat en una cançó del mateix compositor que havia escrit ell abans. Aquí teniu l'andante del quintet de Vaughan Williams. Us poso l'inici. Migdia, no sé, de diumenge, no hi ha cotxes al carrer, està molt tranquil, no sé. En cas, cadascú podem traduir la nostra codificació personal. I de cop totes aquestes idees van creant un context mental que ens pot ajudar moltíssim. La marxa fúnebre de Beethoven, de la simfonia heroica. Aquí hi ha tantes coses per explicar, però hi ha gastat molt de temps amb el primer concert. Clar, si tenim en compte que Beethoven va dedicar l'heroica a Napoleó Bonaparte, tot i que després es va enfadar, Beethoven estava convençut que Napoleó alliberaria Europa de les monarquies corruptes. Beethoven era un gran amant de les idees de la Revolució Francesa, llibertat, igualtat, fraternitat, que són idees maçòniques, i pensava que Napoleó, perquè a més Napoleó ho deia, ell quan entrava amb els seus soldats, no, venim aquí a implantar les normes, el nou ordre, diguéssim, de la Revolució Francesa, no? Van fer una Constitució, no van ser, ojo, que els europeus estan molt contents, perquè ja, no, la primera Constitució és la Revolució Francesa, el 1789, però no ens enganyem, que els americans ens van guanyar, La primera Constitució és del 1776. Que també era d'inspiració francmaçònica, perquè el Washington, el Franklin i tota la colla eren francmaçons tots, no? I per tant, doncs, va, els drets de la societat civil ja hi són allà. És la primera vegada que d'una manera oficial apareixen. Llavors, esclar, és un nou concepte. La societat, els ciutadans, tenen, almenys sobre el paper, després la realitat ja en podríem parlar, però sobre el paper s'estableix que tenen drets. I clar, de cop és un canvi d'ordre mental i Beethoven era un entusiasta d'això. Però esclar, quan un dels seus alumnes li diu, mestre, s'ha assabentat que Napoleó s'ha autoproclamat emperador a Notre Dame,
2 de desembre de 1804 a París. Doncs esclar, el Beethoven va dir, va, és una oda vulgar com els altres. Llavors, esclar, aquesta marxa fúnebre està clar que es connecta amb una tradició molt forta que havia començat en el París, diguem-ne, dels temps de la Revolució, d'escriure marxes fúnebres. Fixeu-vos que si anem enrere, aquest concepte de marxa militar de caràcter fúnebre no el trobem abans de 1789 en música. Trobem músiques de fúnebres, trobem alguna fanfària fúnebre, però no, diguem-ne, equiparable al que és una marxa militar fúnebre, que és el que es comença a fer amb la Revolució Francesa. I Beethoven fa una picada d'ull a aquesta tradició en el segon moviment de la Simfonia Amèrica, cosa que ens revela d'alguna manera la intencionalitat pro-napoleònica. Després, es conserva la portada original, Beethoven va tatxar, es deia Sinfonia Bonaparte, i ho va tatxar salvatgement, es veu, però amb violència, forada el paper, tatxant el cognom Bonaparte, i la va acabar titulant heroica, com tots sabem. La marxa, nosaltres la sentirem en una versió de cambra, el Peter ha buscat arranjaments originals d'època. O sigui, no són arranjaments moderns, sinó que són arranjaments originals d'època. Cosa que vol dir que ja a l'època, en un moment en què no hi havia discos, ni YouTube, ni Catalunya Música, ni res de tot això, la gent tenia ganes de portar la música en el seu àmbit domèstic. Llavors, doncs, tots aquests arranjaments moltes vegades els hem de situar en un àmbit d'intèrprets amateurs. No? I aquesta marxa fúnebre, aquí tenim la versió original per orquestra. Quan va morir Beethoven, Czerny, el seu gran alumne, el famós Czerny dels estudis, perquè els que va estudiar el piano sabien qui és, no poseu mala cara, sisplau, perquè ja veig que tots els que heu estudiat bé ja us he vist, no? Doncs el Czerny va agafar i va fer un homenatge a Beethoven parafrasejant precisament aquesta marxa fúnebre. Seria digne d'un pòdium de Mata de Pere, un any que el Peter li donés per fer, que sé, marxes fúnebres, no? En el temps, i seria una opció interessant descobrir repertori com aquest. No? I el Shostakovich. El Shostakovich és una obra, a títol personal us he de dir, que m'agrada molt, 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 molt. Aquí l'hem col·locada com una obra de dimensió heroica, tràgica, però si em permeteu fer un petit parèntesi, jo en aquí el que us hi destacaré, perquè crec que a nivell d'audició us pot ajudar molt, és la connexió amb la música barroca i especialment amb Bach, perquè en molts moments d'aquest quintet en el qual el Shostakovich busca en la tradició l'argumentació per crear-la. Llavors, de cop dius, per què passava l'any 40? A més, li van donar el Premi Lenin. L'any 41, quan la va presentar, li van donar el Premi Lenin. Què li passava a Shostakovich? Punyeta, que havia estrenat una òpera que es diu Lady Macbeth, el nom sencer era Lady Macbeth del districte de Zems. Va estar un any i mig, amb gairebé alguns dies, hasta dues representacions al dia, de l'èxit que va tenir a Moscou. L'Stalin va sentir a parlar de l'èxit d'aquesta òpera, va anar-la a veure, i al final de l'acte primer s'acaba amb una violació. Una violació sexual, era una violació. Aleshores, l'Stalin va sortir disparat al final de l'acte i va, l'endemà, no sé si recordeu el diari Pravda, que aquí, cada cop que hi havia notícies que venien de la Unió Soviètica, abans de la caiguda del mur, segons fonts del diari Pravda, era el diari oficial del règim soviètic, doncs el diari Pravda publica un article titulat Corrupció en lloc de música. I a partir d'això, els Shostakovich el van posar en el patíbul. I aquí va ser quan van començar les persecucions en general a totes les estètiques contràries al realisme soviètic. Llavors, això Shostakovich havia de fer alguna cosa que fos pro-realista soviètic. Però això Shostakovich és un molt bon compositor. Llavors, ell no hauria fet, amb perdó, cap merdolada per agradar a Stalin.
ell va fer una música molt sàvia, molt ben feta, però sí buscant valors, diguéssim, que no li tornessin a provocar, doncs, una condemna. Reus, un repàs molt ràpid. Primer moviment, obertura a la francesa. Les obertures de Lully. Pam, pa-bam, pa-bam, pa-pa-bam, pa-pa-bam, pam, pa-pam. No sé si recordeu les obertures barroques. Händel, Bach, també utilitzen la tècnica de l'obertura a la francesa. Mireu com comença Shostakovich el seu quintet. Substrats barrocs, és com una dansa macabra, el tercer moviment. Sempre hi ha aquest punt cínic, entre cínic i grotesc, que a Shostakovich li agrada molt utilitzar-lo. Quart moviment, una pista. Tots coneixeu l'ària de Bach? L'ària de la suite per orquestra número 3. Penseu en això i ara oblideu-vos-en. És a dir, perquè clar, el que fa Shostakovich no és copiar ni imitar, però sí que per entendre l'intermezzo, el penúltim moviment, ens va molt bé tenir present aquesta idea, perquè mireu com ho resol Shostakovich. No sé si
sembla de res, però la textura, la idea, transportat al segle XX, és com una àrea buscant la bellesa, l'expressió. Sembla retornar una mica aquell color de solitud de la fuga. Bé, i l'últim moviment de caràcter pastoral, és que podríem estar dient tantes coses de... Aquí, com... Hem arribat a la letra. Doncs, mireu, és precís, és una obra excel·lent. Si a algú no li agrada Shostakovich, és una d'aquelles obres que potser, com que és música de cambra, sembla que no ens atrau tant, i és una de les obres, jo crec, que més boniques que podeu sentir i fàcil d'entendre i d'aproximar-vos. I pugueu-la sentir viu, no t'hi veu. Seguim endavant. Saltarem el dijous. El dimecres hi ha un concert de joves intèrprets, després en tot cas ja faria un comentari ràpid. El dijous, els músics ens comencen el concert interpretant una de les últimes cançons que va escriure Schubert, que es diu El pastor sobre la roca, Der Hirt auf dem Felsen. Aleshores, és per soprano, piano i clarinet. I era una soprano de l'època, una senyora que es deia Paulina Anna Milde Hauptmann, que li va demanar Schubert. I es veu que ja feia temps que li anava al darrere de Schubert, suposo que devia ser una cantant amateur, perquè Schubert, pobret, cap figura important l'anava a veure, no? És a dir, Schubert, els encàrrecs que va rebre, com deia la meva àvia, eren de pèl amb cinc, és a dir, no eren coses importants. I van encarregar una òpera i una vegada, i llavors va resultar que havien encarregat una al Weber i una al Schubert, no? Es va estrenar el Weber, va ser un fracàs, i aleshores Schubert li van dir, mira, com que l'altre ha sigut un fracàs, la teva ja ni l'estrenem, no? O sigui, va ser molt gafe. Quan va escriure la música de teatre per l'obra Rosamunda, de Wilhelmine von Schesi, que era una escriptora que feia obres, segons deien els amics de Schubert, molt llargues i molt avorrides. Va ser un fracàs estrepitós, es va fer una o dues representacions, i ja no es va interpretar mai més. I la senyora von Schesi se'n va anar, no sé si va anar a Berlín o no sé on, i quan va arribar allà va tornar a interpretar Rosamunda, l'obra de teatre, i li va demanar a un altre compositor que li fes la música perquè volia oblidar-se de Viena i del fracàs que havia tingut. I la música de Schubert va acabar allà. Es havia tocat una o dues. Rosamunda! Rosamunda! Que segur que l'altre dia tots a casa han vist, no? O molts, no? És una meravella. I aleshores aquesta soprano li volia com una escena d'una òpera, no? I llavors el Schubert, bueno, va, et faré una... I li va fer aquest lit que no és un lit a l'ús, sinó que és una mica més que un lit, perquè té una sèrie de parts, i a més la proposta que ens faran és molt xula, perquè sentirem el clarinet posat no sé on. Jo els he preguntat si el posarien a tocar el vàter, no? Perquè hi hagués distància... No, va dir que no, que el posaran... I perquè hi ha un moment de la lletra, de la cançó, que diu quan soc sobre la roca més elevada, miro des d'allà la profunda vall i canto. Llunyà des de la profunda i la fosca vall s'eleva l'eco de l'abisme rocós. I el fet d'aquesta idea de cantar i que l'eco torni, és com si d'alguna manera el compositor ens hagués volgut retratar utilitzant una mica aquesta idea que sentireu ara. Thank you.
un clarinet tocant a no sé on i una pianista asseguda al mig. I llavors buscareu la cantant. Fixeu-vos que triga a entrar la cantant, eh? Els que heu pogut venir avui, us faig una avenç. I és que de cop veureu que no hi ha la cantant. Llavors pensareu on te l'han posat a la cantant. Però la gràcia serà quan descobriu que qui canta serà la mateixa pianista. Serà un cop d'efecte interessant. I a més aquesta mateixa noia interpretarà una obra del compositor George Crumb. George Crumb és un compositor nord-americà. Ell ha passat la major part de la seva vida, de fet encara és viu. Va néixer l'any 29, o sigui que té 92 anys, encara és viu. Professor a diferents universitats dels Estats Units. És un compositor molt interessant. Els americans tenen una virtut que els europeus no tenim, i és que estan desinhibits de tot. No? A Europa sempre ens pesa la tradició, el llegat de la tradició, no? El llegat cultural, etc. Els americans, se'ls fa, són iconoclastes de natura, no? Llavors fan el que els hi ve de gust. I el Crumb fa obres en les quals juga molt amb les tímbriques, etc. etc. Aparentment, quan comenceu a sentir aquesta obra, tindreu la sensació de sentir una obra dissonant, però quan porteu un minut o dos, de cop notareu que la visceralitat de la música, tant visceralitat en els moments piano com en els moments forte, diguéssim, i a més veureu que és la cantant que s'acompanya amb el piano, que no haurà deixat ni el piano ni haurà deixat de cantar, que continuarà interpretant aquesta obra de George Crumb, que es divideix en 6 parts. Us poso un fragment. El piano està preparat, o sigui que el ritme com ja havia fet John Cage, posava menys de distorsió entre les cordes i les tecles i els martellets. És una gravació d'un concert en directe. No és la soprano que sentirem. Participant de la visceralitat de tota l'obra. Al final fa com una mena de da capo, la sisena part, per entendre'ns, recupera la idea inicial, tot i que no ben bé igual. I crec que és d'aquelles obres que us pot sorprendre de cop disfrutant mentre escolteu una obra que potser mai hauríeu cregut que us podia atraure, que us podia agradar. Per aquí al mig ens interpretaran una altra vegada de Beethoven, ja que hem sentit la cançó del pastor sobre la roca, han buscat un arranjament d'època de la sinfonia pastoral de Beethoven i han agafat el segon moviment, l'ambaje, que vol dir en el rierol. Sabeu que Beethoven fa una obra que no és descriptiva d'un argument en la sinfonia pastoral, és descriptiva de les atmosferes. És a dir, tots els moviments de la sinfonia pastoral ens retraten atmosferes de la natura. El primer moviment és quan arribem a la natura, no? Quan de cop comencem a passejar pel bosc, pel peu de la muntanya, comencem el camí, no? Un dia preciós, assolellat, de primavera, comencem a caminar, aquella sensació de plenitud. Després ja quan arriba el moment de la fiambrera, de seure'ns al costat en un lloc amb ombra, llavors destapem la fiambrera mentre anem sentint els ocellets que van cantant i el rierol que passa per allà al costat. Això és el que sentirem arranjat, no és aquesta versió, us poso la versió
original. Crea una atmosfera molt semblant a la que després Beethoven crearà la Sinfonia Pastoral, no? de sensació de serenor, de tranquil·litat, el vent, la bufa, la, hi ha alguna cosa musicalment que no és igual, òbviament, però que dius, ai, mira, hi ha com una concomitància. No? Si voleu, diguem-ne, un homenatge de Beethoven a Mozart, com tants altres, perquè precisament amb el Peter comentàvem doncs, que les referències a Mozart, en les obres de Beethoven, a vegades són subtils, però n'hi ha molt, o sigui, que Beethoven coneixia, admirava molt la música de Mozart. Encara que potser no ho deia, però se li nota perquè les partitures parlen soles. I després ens interpretant el quintet per corda. Beethoven té tres quintets al seu catàleg, però dos són transcripcions d'altres obres. I l'únic quintet original és el que tocaran en aquest quart concert, el quintet per corda opus 29. I vaig descobrir que a Alemanya, m'ho va fer descobrir el Peter, l'anomenen el quintet de la tempesta. Jo no ho havia vist mai, i dic, el quintet de la tempesta, i això d'on ve, no? Aquesta idea de la... Clar, està posat en un programa que es diu Home i Natura. I fixeu-vos, hem tingut la natura de Schubert, aquí tenim la natura de Beethoven, tenim aquesta natura abrupta de Kraft, aquesta expressió visceral, no? I de cop ens posen aquest quintet i dius, com encaixa? Clar, perquè el darrer moviment, tot i que Beethoven no ens ho explicita en paraules, però sí que quan el sentim, dius, calla. Jo us dic, us pregunto, això podria ser una tempesta? Sonoritats d'aquest moviment final, d'aquest presto final, en el que és gairebé com una mena d'exercici d'imitació d'una tempesta. Per tant, perfecte, inclòs en un programa en el qual se'ns parla de natura. I finalment arribem al divendres, el darrer concert és el que tancarà el cicle, és el que es titula Per aspera ad astra, és una frase llatina, s'ha utilitzat moltes vegades. Com que el català és llatí mal parlar, crec que no caldria traduir. Per l'espró cap als astres. Per la duresa, pel patiment, pel sacrifici, cap al triomf. Per aspera ad astra. Sembla que Beethoven va fer servir aquesta frase llatina quan parlava de la seva cinquena sinfonia. Per això, aquí hem recuperat aquesta frase que d'alguna manera podem vincular a Beethoven per col·locar-hi obres on se'ns parla precisament del que seria
l'espró i alhora el triomf, no? Tenim l'espró en un cicle per soprano, dues violes i dos violoncels de Paul Hindemith, que es titula Des tot és tot, la mort de l'amor. La mort de l'amor, redundant. Després hi ha el quintet de Mozart en sol menor, que és els tons menors, Mozart els utilitza molt poques vegades. Era una moda de l'època. En general, molt pocs compositors de la segona meitat del segle XVIII utilitzen tons menors. I quan ho fan? Normalment és perquè són obres destinades a públics molt verticals. És a dir, Haydn, per exemple, té una etapa de la seva vida, que és el que se diu l'Sturm und Drang, a principis de la dècada de 1770, que està fent sinfonies pel príncep Nicolau. El príncep Nicolau s'ha muntat un palau a la frontera entre Àustria i Hongria, que era un antic palau de cacera que l'han reconvertit en residència d'estiu, i el públic que tenia l'orquestra, una orquestra de quasi 20 músics, era el príncep, la dona, algú i els convidats que el Nicolau Esterházy tenia en aquell palau. El palau Esterházy encara existeix, encara es pot visitar. Eh? Avui pertany a Hongria. I clar, allà fan les seves representacions privades, menys gent que aquí, o sigui, hi havia més gent tocant que escoltant. I Haydn feia el que donava la gana. I vinga, sinfonies amb tons menors, perquè no s'usa. I Mozart també no escriu gairebé mai. Quin és l'efecte? Que quan nosaltres sentim Mozart en menor, de cop diem, no pot ser més bonic. És, o sigui, és tremendament colpidor. No sé si coneixeu aquest quintet, us poso un començament i ho percebeu així, dius, ostres, quin Mozart més maco. Poques vegades en les seves òperes utilitza passatges molt, molt contundents, molt dramàtics en mode menor. Això ho feien els barrocs, no? Però el classicisme no. Per tant, és com una concessió, no? Gairebé un risc. Bé, pels que no, a veure, els que no sabeu música, ja sabeu que hi ha tons majors i tons menors. Sol major, re major, o l'equivalent menor. Efectes pràctics, si els que són músics no m'escolteu, si us plau, per diferenciar un major d'un menor heu de mirar com poseu les celles. Per exemple, una peça en major. Pam, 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 pam. O per exemple, si una peça en mode menor. O aquesta mateixa que sentíem ara, eh? Hem hagut d'apretar les celles, no? Quan apretes les celles per escoltar una música és que està en menor. No cal estudiar música. Només mirant com estan les celles ja sabem com funciona. És útil, eh? Això és el que hauria d'estar en el manual del bo fenomen. Perquè de cop, i també ens ajuda, perquè quan anem a sentir un repertori que no coneixem, si posa, no sé, menor, ja sabem que ja ens assentem i apretem celles, no? Perquè ja sabem que això... És a dir, ja és una manera de... És com quan anem a veure una obra de teatre, no? Que si és una comèdia o és una tragèdia, ens predisposem de maneres molt diferents, no? I a més ho tenim en compte quan reservem les entrades. Avui que em ve de gust, no? Una tragèdia o una comèdia? Avui em ve de gust sentir obres en menor o no? Llavors, doncs, és un criteri. No? Llavors, són eines que ens van molt i molt bé i que ens ajuden a disfrutar de la proposta. Bé, després, el Hindemith, aquest cicle de cançons, us poso l'última, que és la que dona títol a tot el cicle, de tot és tot. Des tot és tot, la mort de la mort. La lletra diu, la mort s'ha cansat, s'estira per descansar, en un
jardí d'estiu on les flors creixen per sobre d'ella i es fan grans. I el so de la viola, no violí, viola, li dona aquest color avellotat. Paul Hindemith és un compositor alemany de les meitats del segle XX. És un compositor tonal, o sigui, no fa música atonal. Era un compositor, diguem-ne, del bàndol conservador. Us ho dic perquè no... aquí estem davant d'una obra tonal que ens porta cap a un registre expressiu on se'ns parla de la mort des de tres àmbits. I llavors aquest color blanc que en música ha aparegut en altres llocs, per exemple, aquella cançó de Schubert tan bonica, La mort i la donzella, no? Quan la donzella canta esparverada, però quan canta la mort, canta amb aquest to xilangui. No podem fer res, és a dir, és el que hi ha, és el destí, no hi podem lluitar. I aquí el Hindemith, deixeu-me que us expliqui, que Hindemith tocava la viola. Llavors domina molt bé l'instrument, perquè era el seu instrument. I els colors que treu, fa servir dos violes, dos cellos, crec que respecteu la instrumentació. Doncs, però cada cop que sona la viola té aquest color que va molt bé per parlar d'aquest tema, precisament. És a dir, que tímbricament és com molt interessant, molt interessant. I després tenim el quintet de Robert Schumann, quintet opus 44. L'any 1800, quan Schumann es casa amb la Clara Schumann, sembla que pocs mesos abans de casar-se, la Clara era una senyora que tocava molt de peus a terra, i el Schumann era un senyor que estava aquí dalt. La Clara va fer una aposta brutal perquè es va voler casar amb el Schumann i el pare ja sabeu que no ho volia. No m'allargo perquè ara us explicaria moltes coses, però que no venen al cas, no? La idea és que ens quedem amb aquesta. Llavors la Clara inclús va anar a veure la seva mare, els pares estaven separats, la mare que vivia a Berlín, i li va preguntar, escolta'm, jo estic enamorada d'aquest noi, però el pare no m'hi deixa casar, tu què faries, no? I la mare li diu, tu l'estimes de debò? Sí, endavant. I van acabar el jutjat. I va ser el jutge que quan la noia ja tenia 21 anys, aleshores va autoritzar el casament de la noia, ja que els dos ho volien, etc., es van casar. Llavors la Clara, que era una senyora que tocava molt de peus a terra, anys més tard serà la grandíssima catedràtica de piano del Conservatori de Frankfurt, que tenia cua de gent, perquè Clara va sobreviure 40 anys al seu marit, tenia cua de gent que volien estudiar amb ella, imagineu-vos, la gran ambaixadora de Schumann, fins i tot de Mendelssohn i dels compositors romàntics, perquè la Clara havia sigut amiga de tots i havia tocat la música de tots i sabia com tots aquests compositors volien que sonés la seva música. Llavors, clar, mitja Europa volia entrar a la càtedra de la Clara a Frankfurt perquè la Clara els expliqués com calia tocar Schumann, sobretot Mendelssohn, etc. Schumann va costar una mica més de quallar entre el repertori en aquell moment. Llavors va ser una dona que tenia el sostre ben posat. I li diuen al marit, diu, escolta'm, si només compons per piano no ens guanyarem les garrofes. Només penseu que ella va tenir 8 fills. 8! Si tenir-ne un ja costa, doncs imagineu-vos, 8, era una superwoman la Clara, no? I un se li va morir pel camí, però els altres 7 van sobreviure tots. Aleshores, la Clara li va dir, home, ja que tu ets el que t'has de guanyar els calés, perquè és una mica el rol establert en aquell moment, si només compons per piano no anirem enlloc. I va ser ella que l'anima a compondre alguna cosa més. I el Schumann diu, ostres, sí, sí. I el 1840, que és l'any que es casa, va escriure la meitat de tots els líders de tot el seu catàleg. O sigui, si Schumann va escriure 300 cançons, més o menys 150, les escriu totes en un any, 1840. El 1841 va ara tocar fer sinfonies, ok. Escriu la número 1 i la número 4. Porta el número 4 perquè es va publicar molt tard, però seria la segona cronològica. I el 1842 què va tocar? La música de cambra. Llavors Schumann es posa a escriure música de cambra el 1840, tot molt organitzat. Tot això jo crec que era idea de la Clara. I el Schumann, pum, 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 i escriu unes coses tan, buah, tan precioses. El quintet, aquest quintet, mireu com comença. Començament.
en el segle XVIII era com el to de l'amor, no? És a dir, era les àries d'amor, l'enamorament, es feien admirar molt això. No sé si ens pot ajudar, aquí estem, hi ha música de frontera. I el segon moviment, que és una meravella, és oh, oh, mireu que preciós. El segon trio de Schubert per violí i concert de piano. Us ho deixo al vostre criteri. I crec que ja està, bueno, queden els dos següents moviments del Schumann, que són una meravella. L'últim, mireu, un final de festa fantàstic. Aquí, per cert, el Peter em va suggerir una cosa, us el vaig a posar. Escolteu aquest final del quintet de Schumann. Thank you.
Potser és una paragènia, és a dir, un naixement paral·lel atzerós, també podria ser, perquè Beethoven en cap moment ens ho diu, però hi ha una textura aquí semblant que podria ser perfectament que, com apuntava el Peter, doncs, hagués agafat aquesta idea per construir aquest duet. A més, l'anècdota encara és més llarga, perquè aquest duet Beethoven el va escriure no per Fidelio, sinó per una obra que li havia encarregat el primer empresari del Teatre Anderdin, que era Schikaneder. Schikaneder era el llibretista de la flauta màgica. Resulta que quan Schikaneder, amb els diners que va guanyar de la flauta màgica, que es va estar interpretant durant un munt d'anys, penseu que 10 anys després de la mort de Mozart, encara anava a sonar la flauta màgica. I Schikaneder, amb els diners que va guanyar, va muntar el Teatre Anderdin. Que passa que Schikaneder era un tio amb grans idees, però era un desastre econòmicament, com l'Steve Jobs d'Apple, no? I llavors el tio va arribar un moment que munta el Teatre Anderdin, però el gestiona tan fatal que s'arruïna i se l'ha de vendre. I el nou empresari que compra manté a Beethoven l'encàrrec, però Beethoven li demana de canviar l'òpera, perquè el Schikaneder li havia proposat una òpera, una història com de fades i no sé què, i Beethoven no s'hi trobava còmode. Llavors amb el nou propietari del teatre li diu, sí, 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 canvia. Llavors Beethoven recicla aquesta música i aquest duet ja l'havia escrit per l'òpera amb el text de Schikaneder, que al final el recicla i l'adapta a Fidelio, o sigui que en quina mesura potser Schikaneder coneixia el quintet de Mozart i Beethoven fa li fa una picada, que sé, que aquí podríem començar a especular, no? I començar a establir molts lligams. Bé, crec que he abusat molt de la vostra paciència. M'he saltat el concert del mig, el concert dels joves intèrprets, que és el de dimecres. Deixeu només que us digui que aquest concert té un repertori molt agradable d'escoltar, que és el quartet Serioso de Beethoven. Tornem allò de les tonalitats. El quartet Serioso està escrit en fa menor. És una obra que data de l'etapa ja final de l'etapa mitja, és a dir, quan Beethoven ja està completament sord, però encara estan funcionant les guerres napoleòniques. És de 1810. Un any abans Napoleó havia entrat a Viena per segona vegada després de la batalla de Bagram, i d'alguna manera aquest ambient encara tens, que encara no havia començat doncs, a generar l'esperança del final de la guerra, probablement ens podria fer entendre aquest fa menor, que és el to de l'amor perdut, és un to de gairebé de renúncia. Mireu com comença aquest quartet molt ràpidament. Disculpeu, aquest. Aquestes obres en fa menor sempre tenen aquest punt de renúncia, ja no queda res. I després l'octet de Mendelssohn, que és tot el contrari, en mi ve molt major, el to de l'amor, aquí el color és completament diferent. Novament, el cantant de la Joven Lluvia, no? Serveix per ensorrar-vos en el fang emocional, dir-vos que Mendelssohn tenia 16 anys quan va escriure això.
16. Llavors és quan ens fem aquella pregunta que ens acaba d'ensorrar, de dir què fèiem nosaltres quan teníem 16 anys, a part de fer alguna trastada. I mireu quina fuga, escriu al final del verset, mireu quina fuga. I ara ve el contra subjecte, escolteu el tema. I regnarà per sempre. Aleluia de Händel, del Messies. Aquest tema surt a altres obres, eh? No és l'única vegada que apareix, eh? Pot ser atzar, però és obvi que Händel se'l coneixia, el Messies de Händel. No sé en quina mesura aquest final d'aquesta fuga tan brutal, no? No sé el tempo que la faran els joves intèrprets, però per poc bé que la facin, sortirem tots allò esclatants dimecres al concert. Si ràpidament voleu fer alguna pregunta, tenim el Peter aquí, també podeu preguntar-li amb ell alguna cosa, si algú vol fer alguna pregunta o algun comentari. Ja heu vist que les obres són sensacionals, eh? I tot està molt ben treballat, molt ben filat, són obres interessants, obres que ens fan disfrutar i ens fan pensar. No podem demanar més. Tots alhora no, eh? Bé, moltíssimes gràcies. Que disfruteu dels concerts. No deixeu de venir a cap. Val la pena viure intensament aquesta setmana i que no ens interrompeixin gaire més la pandèmia, la Covid de la punyeta i que l'any que ve puguem tornar a tenir pòdiums tots plegats. Gràcies.